tal com esteu? Benvinguts al Des d'aquí a Ràdio Olot i Olot Televisió. És el moment de l'anàlisi, és el moment de l'actualitat, és el moment de posar sobre la taula aquelles coses que passen aquí i que ens preocupen aquí. Avui amb en Josep Andrés. Què tal, Josep, com estàs? Molt bé. Fas cara de vacaciones en el mar, eh? Sí, i aquest any he decidit que vull fer vacances tot l'any. Ah, mira que bé, molt bé. Escolta, doncs tenint en compte el clima que tenim, és meravellós això, no? Ha anat bé l'estiu? Sí, sí. Fantàstic. Curt. Curt? Sí, perquè aquest any va costar d'arribar a la calor, va fer uns dies de calor, però han durat poc. Però bueno, ja està bé. Jo crec que molts pares i mares que tenen nens i nenes a aquesta hora diran curt. Pep Planelles, com estàs? Hola, molt bé, molt bé. Tu també fas molta cara de salut, eh? Bueno, jo acompanyaré amb en Josep, aquest any també faré vacances. I bueno, és com tornar a l'escola, tornar a venir a les tertúlies, tornar a trobar els amics de sempre. Molt bé. Està bé, no? M'agrada que vingueu tan a gust. Raül Valls, com estàs? Aquí estem, de nou. Sí, a la lluita, no?, que diuen. Sí, sí, escolta, molts plans, moltes coses a fer i, bueno, i una tardor moguda. Han passat moltes coses aquest estiu, déu-n'hi-do, no? Bueno, els estius ja no són com abans, que semblava que no passava res. Ara, fins i tot a l'estiu passen coses. A les últimes hores hem sabut que augmenten les denúncies per agressions sexuals a les comarques gironines durant els mesos de juny i juliol. Hem de recordar, sense anar més lluny, que per les festes d'altura es van detectar, es van detenir dues persones per fer tocaments indeguts a noies que gaudien de la festa. La col·laboració ciutadana i també la valentia d'una d'elles va ser absolutament determinant perquè una d'elles va gravar i va seguir el seu presumpte agressor amb el mòbil fins que el varen poder detenir, la qual cosa demostra que la conscienciació ciutadana està a l'ordre del dia. Segons dades dels Mossos d'Esquadra, la Garrotxa ha registrat 4 denúncies per violència sexual i és la 5a comarca en tota la demarcació. La Sara és precisament l'agent dels Mossos d'Esquadra de les comarques de Girona que s'encarrega de tractar aquests casos i ens explica això. El que sí que hem notat és que la gent està més conscienciada. En general, a nivell social, identifiquen més quan hi ha algun tema de violència sexual. A què pensem que es deu això? A que ja fa 2 anys que s'està fent tot un pla contra la violència sexual. Primer va ser encarat a oci nocturn, amb el que fèiem des de les oficines relacions amb la comunitat i també des de tot el que són les diferents indicatius i Mossos que tenim treballant, es contactava amb oci nocturn i amb ajuntaments per plantejar, bueno, doncs d'això, parlar d'aquesta problemàtica, parlar de què es podia fer, quins actes eren violència sexual i quines coses es podien fer per prevenir-los i per ajudar també les persones que, per desgràcia, han sigut víctimes. La primera pregunta que vull formular avui als nostres convidats és: teniu la percepció de que s'ha avançat en aquest sentit? És a dir, hi ha més consciència que no pas abans? Sí, bueno, jo diria més que tot, bueno, la problemàtica que avui se'n parla hi és, jo crec que hi ha set sempre, el que passa que, bueno, doncs abans la gent ho deixaven com una mica tabú, no? M'ha passat això, però ho deixo aquí, i avui està molt bé que hi hagi aquesta conscienciació que si algú té una agressió d'aquests tipus, que ho faci públic i que ho denunci. El que passa, jo també voldria fer un incís, que el que diuen que la problemàtica que hi ha hagut, home, que percentualment estem parlant d'uns mínims, perquè amb la quantitat de gent, per exemple, per les festes d'Olot que hi ha hagut aquí, crec que dintre del problema hem d'estar contents. Sempre voldríem el zero és molt difícil, em sembla a mi, doncs jo crec que s'està avançant, perquè s'estan fent moltíssimes coses, també, i s'està avançant en aquest sentit en positiu. Pep. Sí, sí, totalment d'acord. Jo quan passen coses d'aquestes, delinqüència, de violència sexual, sempre penso que el 99% de la gent no està involucrat en això. Jo també he vist que, sobretot, aquests temes que bàsicament en percentatge molt alt són tocaments, són en llocs d'oci, a la nit, moltes vegades acompanyat de droga, d'alcohol, un moment que la gent es desinhibeix, i per tant són coses que, efectivament, es van fent coses. La policia, tal com deia en Josep, aquest any a les festes d'altura s'han fet una sèrie de controls en els llocs precisament on hi havia més aglomeració. Jo crec que és un tema que es va solventant i, efectivament, la gent
també cada vegada n'és més conscient que tot això és una cosa complicada. Raül. Bé, jo crec que, com deia la Sara i com han manifestat els meus companys, primer hi ha més consciència, no?, de que això no es pot acceptar i, per tant, hi ha denúncies. Jo recordo, ja fa molts anys, que ma mare em deia: ui, als anys 50 no podies pujar un autobús, perquè tocaven per tot arreu, no? Això a Barcelona. O sigui, una cosa que era absolutament normalitzada, malauradament normalitzada, avui no és acceptable, i això està bé que sigui així, no?, perquè això no es podia acceptar. M'he referit que venim d'unes situacions i d'unes dècades anteriors on això simplement es banalitzava absolutament, era normal, no? Jo crec que avui en dia no, per sort, i per tant, el que sí que crec que hem de tenir clar és que el fet que hi hagi denúncies doncs és positiu, però el que no ha de generar són, o sigui, el que em preocupa són aquests titulars, no? Aquest augment de, dius, augment respecte a què? No? Perquè augment de les denúncies, el qual està bé, implica que hi ha consciència, implica que les dones ja no estan disposades a acceptar certes actituds. Si augmentin les denúncies no vol dir que no vol dir que no vol dir, el que no vol dir és que allò que abans era normal, com la violència de gènere, abans era, o sigui, durant els anys de diguem, dels 50, 60, 70, és que era habitual, era lo normal, malauradament, era una xacra, però era una xacra normalitzada. Avui ja no ho és. Per tant, quan hi ha denúncies, ara el que està passant a vegades és que aquestes es converteix això, com un, es genera alarma, no? Es genera una alarma que dius, a veure, no, evidentment hem de posar-hi tots els recursos, però clar que estem millor en termes de que això avui en dia és un delicte, es considera, està estigmatitzat. Anys enrere no, ni ho estava. De fet, durant les festes d'altura s'han instal·lat punts liles, que són aquests punts d'informació, d'assessorament per a totes aquelles persones que tenen alguna mena d'inquietud o pregunta o interès en qüestions de caire relacionat amb la violència de gènere o de caire sexual, fins i tot. Aquests punts d'atenció s'han convertit ja en un element més de les festes. De fet, 531 persones han passat pel punt lila del Firal durant les festes d'altura d'enguany, i la regidora d'Igualtat de Gènere de l'Ajuntament d'Olot, la Laila Algamuchi, explicava en aquests nostres mitjans que precisament el que més els ha sorprès és que cada vegada són més coneguts aquests serveis. I la veritat és que ens ha sorprès molt que les persones doncs coneguessin bastant bé el punt lila. Moltes persones ja el coneixien. Entenc que arrel una mica del desplegament que hi ha hagut a nivell comarcal, tant en els punts que s'han fet a nivell diurn com els nocturns, i per tant això ho valorem de forma molt positiva. Així com l'any passat, per exemple, algun moment sí que van ser agredides de forma verbal, aquest any no, doncs han estat molt ben acollides, la gent s'hi ha anat aproximant. De fet, jo hi vaig passar en alguns moments i estava ple de gent doncs, interessant-se per fer alguna dinàmica, per preguntar, per resoldre dubtes. Doncs uns serveis que cada vegada són més habituals. També la gent ha perdut la por, diguem-ne, a denunciar determinades coses que veiem, Raül? Totalment. O sigui, és que hi ha coses que... Jo quan penso en coses que m'explicaven els meus pares, en termes d'això, d'abusos a l'escola, no? L'abús sobre, no?, la pederàstia, a certes escoles, és que era lo habitual. Ara estan sortint... I ara s'ha perdut aquesta por. Però és que aquí hem viscut durant molts anys en un país on hi havia impunitat. Impunitat, no? Vull dir, tot el tema de les escoles religioses és que era una impunitat total la que havia. I t'ho explicaven els teus pares, no?, de certes situacions que, bueno, l'únic que havies de fer és evitar-les. Denunciar, home, sisplau, com havies de denunciar una escola, els capellans d'una escola religiosa? Això era impossible durant molts anys. Per tant, avui en dia jo crec que la gent és conscient i, evidentment, hi ha més denúncies, i és bo que n'hi hagin, evidentment, perquè, bueno, fa patent una situació òbvia. Sí, sí, això és claríssim. També tots ens hem hagut d'anar acostumant a una sèrie de coses. També ha anat bé per la gent, per moltes coses que estem tots nosaltres habituats. És igual, en un restaurant, potser hi ha una senyora que està servint a les taules. Nena, porta... Hi havia un tracte que ara la gent cada vegada s'ha donat més compte que es té que anar una mica més amb cura i mirar d'aquestes coses, mirar de no... Ara, tota aquesta història d'abans que dius... Bueno, jo també això que dius de les escoles, de la pederàstia, que també surt constantment ara que tots els
tots els capellans i totes les escoles religioses eren pedrava. Jo torno a posar en aquest percentatge. Jo penso que hi havia efectivament, com tots aquests casos que s'han descobert, doncs un percentatge, però jo continuo pensant que era un percentatge mínim. Bueno, no ho sé, per lo menys jo sempre havia anat a escola de capellans i no... Evidentment, evidentment no dic que fos generalitzat. Potser era un nen lleig, saps què vull dir? Però els capellans no m'atacaven. No és aquesta la qüestió, però jo... Però crec que hi havia... Que mai ho sabrem... Els hi feies respecte. Mai ho sabrem perquè hi havia una impunitat absoluta i una... Bueno, un dret a fer-ho, no? Sí, sí. I llavors, clar, i denúncia, ningú denunciava. Aquí, en tot cas, treien el nen de l'escola, vull dir, així. Consideres que ells s'ho agafaven com un dret? Home, havien guanyat una guerra. I tant, que s'ho agafaven com un dret. I tant. Home, tenim que pensar... I tant. Jo dic que... No, no, perdona, és que ho van prendre com un dret. Ho feien amb tota impunitat. Sí, sí, estic convençut d'això, eh? La religió tenia un poder, home, tots ho sabem, això. I, malauradament, hi ha encara països i ètnies on la religió realment és el poder del país. I això és el que ens trobàvem aquí. Perquè jo recordo molt bé que he viscut tota la vida en poble i, home, l'autoritat número un no era l'alcalde, era el rector del poble, no ens equivoquem, vull dir que tot voltava per aquí. Llavors, qualsevol cosa que havia d'anar en contra d'això, no, era tabú total. Una cosa que volia dir, bueno, que ara aquí parlàvem això dels punts liles, aquestes per mi són, bueno, coses que sumen moltíssim per evitar tot això, perquè no deixen de ser efectes dissuasoris per aquests possibles delinqüents o aquests possibles persones que realment es poden passar de la ratlla i ara diuen, ostres, aquí hi ha un muntatge que cada vegada se'ls fa més difícil, no? I això ho trobo que està molt bé, ha estat una iniciativa, jo crec que bueno, em sembla que són d'aquelles positives que senzillament el que fan és dir, bueno, escolta, perquè a vegades diuen és difícil de controlar el carrer, no? Bueno, és difícil de controlar sempre i quan doncs el deixem a dir, guaita, aquí que tothom l'acampi i d'allò. No, jo el que sí que crec, i ho comentava fa pocs dies, fins i tot va sortir en els mitjans de comunicació en Ferran Campillo, un metge de l'Hospital d'Olot, molt preocupat per aquestes qüestions que tenen a veure amb la infantesa. I jo crec que sí que és evident que el tema de l'alcohol i de l'abús de l'alcohol, ja no parlem de les drogues, però sí de l'alcohol. És una droga. Que és una droga, però sí, però és una droga com que més acceptada. Malauradament més acceptada. Clar, el problema jo crec que aquí hi ha un element que també hi ha que tenir en compte, no? Vull dir, i que no és positiu. O sigui, quan una festa es basa, i quan parlo d'una festa no parlo només d'una festa major, parlo de la festa, del lleure, del sortir, s'estructura, no al voltant de la... de les relacions, de divertir-te, de la música, de passar una bona estona conversant, sinó de l'alcohol, de beure, doncs, evidentment, aquest tipus de situacions, home, són més fàcils. No només de situacions d'agressions sexuals, també de violència, també de... i, evidentment, de temes de salut, perquè això té implicacions per la salut i en aquests moments jo crec que s'està plantejant, ho plantejava ell d'una forma molt vehement, no? Llavors, jo crec que aquí sí que hi ha un element preocupant que l'alcohol sigui l'element, diguem, al voltant del qual gira el lleure i la diversió. Aquesta és una taula avui, només som homes aquí. De vegades teniu la sensació que els homes se'ns posa tots dins del mateix sac en aquest tipus de qüestions de gènere, sense anar als extrems, eh? És a dir, no vull dir que hi hagi qui pensi que tots els homes són maltractadors, però que tots els homes, diguem-ne, en un moment determinat podem tenir la mà llarga. Jo, malauradament, crec que aquest concepte a vegades hi és, no? I és perquè potser, malauradament, venim de què un percentatge molt gran d'home doncs, bueno, era masclista o machista total. I llavors, clar, com que venim d'aquesta societat, els que hem conegut els anys 50 i els anys 60, que funcionava així, així com hem dit, del poder de l'Eglésia, era que, bueno, doncs l'home era al costat de la dona. És que hi havia una distància tan gran que també la dona no podia dir res. I llavors, és clar, a mi particularment també em sap greu, alguna vegada amb algun sopar ha sortit la conversa o això, no fa gaires dies, i em vaig trobar i
una dona doncs, que hi havia allà, i allà dirigint-se, diu, diu, ja us anirem posant les coses al seu lloc, i això, esclar, i jo, la veritat, vull dir, no vull discutir perquè al meu edat ja no, però esclar, jo vaig dir, perdona, dic que t'he fet alguna cosa, jo, bueno, diu, no parlo pas per tu, vale, dic, és, però com que has dit, us anirem posant, vull dir que també hem d'anar una mica en compte tot això, perquè, home, es tracta de que, no sé, això d'home, dona, és igual com parlem de colors de pell, hem de parlar de persones, no? Jo crec que és molt important generalitzar-ho, som persones que ens ha tocat viure uns anys, o sigui, una cosa molt petita, perquè la història de l'humanitat i nosaltres als 70, 80, 90 anys no és res, i hem de mirar aquesta convivència que sigui el més agradable possible, no? I no perquè tu ets així o perquè d'allò. Sí. I, bueno, s'estan buscant aquests camins, però a vegades hi ha algú sembla que tot això, doncs no, i hem de buscar-hi també els tres peus al gat, eh? Vull dir que no. I també, perdona'm, una incidència que volia fer, perquè tots hem set joves i, com has dit tu, hem begut una mica més i no sé què, i a vegades, i ho dic perquè suposo que les noies n'han de ser conscients amb això, un noi, per exemple, doncs, o un home, digues com vulguis, s'ha passat una mica amb una noia. Jo crec que passar-se, jo vull dir, no passar línies vermelles, no? Que n'hi ha unes altres que són grogues. És molt important, també, abans de la denúncia i tot això, que ja poder funcionar d'aquesta manera, és aquella noia, de parlar amb aquell noi i dir, escolta, sisplau, sàpigues que això no, això va així, és així, i, o sigui, vull dir que aquest tipus de o sigui, la conversa entre la gent, com un ha fet una cosa mal feta o un s'ha equivocat, per mi és essencial, no? Perquè allò de dir, ah, bueno, com que va això, vaig a denunciar, i ja et dic, no dic que això funcioni així, però que realment el bo és això, de dir, escolta, t'has equivocat, sisplau, no hi tornis. Pep. Sí, també aquí influeix jo per a mi un tema, sobretot quan més enrere tirem més, el rol que hi havia a la relació entre els homes i les dones. Nosaltres quan érem joves era l'home el que prenia la iniciativa. Sempre dèiem que al final era la dona la que triava si li agradaves o no, però l'home és el que tenia que prendre la iniciativa. Tots recordeu aquelles imatges que ara jo les veig còmiques dels embalats quan hi havia aquells per anar a ballar, que veies passar els tios en fil una darrere de l'altra, balles? No, balles? No, balles? No. I a la indústria. Sí, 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 anaves passant i ja no dic, ja no dic una època que jo ja no recordo del carnet. Tenies èxit o no? Tenies èxit o no? Ara t'hauria de dir com els capellans, no sé si eren un noi lleig i no, no. Bueno, tots fèiem el que podíem, però una mica bueno, jo no recordo abans els carnets que t'apuntaven. Anaves amb una noia, avui vaig dir el número 7. Tenies que esperar que toquessin el ball número 7. Jo això ja ho havia sentit més espai. Això era més enrere. Era més enrere. Però nosaltres sí, això havia d'esperar. Clar, llavors vol dir que l'home és el que pren la iniciativa. És clar, el que diem, no? Amb una festa, amb una mica d'alcohol, una mica, bueno, que algú es passi. Perquè, esclar, el fet de tocar una noia és allò que dius, les línies grogues, les línies vermelles, vull dir, clar, és aquelles coses que és una mica complicat, no? Jo penso que ara el jovent surt molt amb colles, va molt amb amics i aquests problemes també queden una mica... Però clar, amb un botellón d'aquests, amb una festa a la nit, amb una mica... Bueno, és un tema una mica delicat, aquest. Raül. Bueno, jo crec que els companys ho manifestaven i crec que és important tenir-ho en compte, no? Venim de segles de predominància masculina, no? D'opressió sobre les dones, d'una situació desigual, i no fa tant, torno a insistir, no? Després de la guerra, doncs, les dones no podien treballar si es casaven, bueno, no podien treballar si no treballaven a l'economia submergida, com moltes, evidentment, sobretot al món de pagès, però també a les ciutats, la meva àvia feia de modista a casa. Vull dir que venim d'aquesta situació, i això no és tan fàcil de superar, però crec que darrerament el feminisme, doncs, actiu i el carrer mobilitzat, doncs, ens està sacsejant. I ens ho hem de prendre com això, com una sacsejada. Estic d'acord en que les generalitzacions no són mai bones, no? O sigui, el blanc o negre no és mai... O sigui, també el llenguatge a vegades s'ha esquematitzat molt i sembla com que no? Tots sols, o vosaltres sols, no? Jo crec que a vegades hem d'anar al tanto amb el vosaltres, amb el ells, no? I això sí, això estic d'acord, no és generalitzable. Hi ha uns matisos tremendos d'actituds i de posicions sobre el tema, des de persones que han fet aquesta evolució a altres
que no, que gent sí que estan. Però jo crec que els darrers anys de mobilitzacions feministes ens han sacsejat, ens han posat davant d'un problema, i d'un problema que ve de segles. Per tant, hem d'entendre que no és fàcil la transformació, però que és necessari que hi hagi aquestes situacions que ens ha plantejat el feminisme d'una manera molt clara, per poder fer el canvi, i perquè, evidentment, estic d'acord amb que no s'ha de generalitzar, evidentment. Quants anys feia que no sentíeu a parlar de navalles en una baralla? Quants anys feia? Des dels 70, no? A la nostra època, quan érem joves, era un problema que no existia. No existia i... És un tema... Jo ho dic també, estic parlant de poble, però m'imagino que d'un poble de la Vall d'en Bas, Olot, era força el mateix. Hi havia més homes amb la navalla a la butxaca que sense la navalla. Per què? Perquè la navalla era una eina. Era una eina, o sigui, esclar, la navalla es pot mirar com a arma o com a eina. Era una eina. Jo, el meu avi i tot això, tothom... Per què? Un moment determinat, hi havia tantes coses, ho solucionaven amb el ganivet, tallaven allò... Però no era una arma. Es portava com una eina. Però en aquesta època de la qual esteu parlant, quan hi havia una baralla, moltes vegades s'havia sentit a dir que hi havia algú que portava alguna navalla. No era habitual. Jo aquí no. Els quinquis de l'època portaven navalla. Tots portaven navalla, evidentment. No n'hi havia massa. Formava part de la cultura. Escolta, parlem d'una època que teníem la clau de casa al pany. Correcte. Us dic això perquè en aquestes festes d'altura la unitat operativa de la policia municipal d'Olot ha sigut especialment efectiva i al nucli antic s'han arribat a requisar navalles. Són algunes de les conclusions que ha fet el regidor de festes, Agustí Arbós, del balanç de la festa major d'Olot a l'espera de treure conclusions definitives. Però és molt significatiu que aquesta arma torni a estar present en concepte d'arma, no en concepte d'eina. Torni a estar present als carrers. L'Agustí Arbós ho justificava d'aquesta manera. Se n'han requisat, se n'han requisat. Tampoc et diré xifres exactes perquè no em vull equivocar i hem d'acabar de veure exactament amb aquesta valoració global on estem, però en tot cas tinc constància que se n'han requisat i que per tant aquest dispositiu que es feia de control de les persones usuàries que entraven a la festa per tal d'evitar que hi hagués objectes contundents a dins, doncs ha funcionat bé. Està clar que qui portava navalles per les festes d'altura no era precisament per pelar el plàtan de l'hora del ressopó, no? No, evidentment. No, bueno, jo això veig que aquí a Olot, bueno, efectivament, si l'amic Arbós ho té constatat i ho han tret, doncs és així, no? Però jo, llegint les notícies a Barcelona, bueno, aquestes bandes que s'han format llatines, totes aquestes baralles que ja es busquen i es troben en aquests llocs més aviat turístics, sobretot ho feien aquesta zona que ara han desmantellat del port. Bé, vulguis o no, és un tema que ha vingut una mica també amb tot això. L'immigració ha portat coses bones, perquè hi ha coses que si no ho fessin ells, la gent d'aquí no ho vol fer, però també ha portat coses dolentes. Jo penso que això ha vingut una mica... Jo no m'imagino gent d'aquí a Olot amb navalles anant a barallar-se. Jo penso que és una cosa que va molt lligada amb aquestes bandes. L'opinió personal, eh? No, jo crec que... A veure, que el problema del que plantejava el regidor, l'Agustí, per mi és que, clar, tu has fet una acció de requisar, d'anar a buscar una cosa que abans no buscaves. Per tant, no podem comparar. I, a part de tot, tampoc hi ha dades. Jo també voldria saber en quin moment algú... És factible que pugui haver una certa sensació que he de portar-la per defensar-me i aquestes coses. I potser sí, no ho sé. Però, en qualsevol cas, han estat utilitzades. Hi ha hagut moltes atencions a l'Hospital d'Olot per ferida d'arma blanca. Jo crec que aquest seria molt més... No sé. Però portar-les? A veure, jo quan vaig a la muntanya... Però vas a la muntanya, no te'n vas de festa. No, però a vegades porto... A vegades ho he pensat, darrerament ho he pensat. Jo porto la motxilla i porto a dalt el frontal i una navalleta per tallar l'embotit, si portes, aquestes coses. Clar, jo a vegades vaig pel carrer amb la motxilla i en aquesta butxaca porto el frontal i porto la navalleta. Si m'aturen i me la busquen, diran, home, vas armat. Hòstia, no havia pensat que anés armat. No sé com dir-te, vull dir que això... Ara,
El que m'hi referir és que jo crec que la dada seria veure quina és la situació que... O sigui, si realment això ha passat, si sí. realment ha hagut baralles... Ha passat, si realment... ha passat aquí a Olot, si mires les notícies dels últims mesos, no en el context de les festes, hi han hagut baralles amb però, ganivets i amb, inclús, però, amb, ara no me'n recordo com es diu, katanes, sí. hi han hagut baralles aquí que han sortit en el casc antic d'Olot, que han sigut bandes, han sigut gent que s'agradaven. A veure, això abans comentàveu... I esclar, l'Arbós diu, nosaltres a les festes, que és un tema que volíem que amb el qual passés, què hem fet? Bueno, doncs anar a buscar. Quan hi havia un concert o hi havia alguna cosa de molta aglomeració, han buscat i han trobat. Bueno, doncs jo trobo que és una bona gestió de l'Ajuntament. Sí, però en qualsevol cas, jo crec que el problema és com traslladar això a la població i quina sensació es dona, no? Perquè abans dèieu, no, és que, a veure, violència, diguérem, de delinqüencial pel carrer i inseguretat, també n'havia als anys 70 i 80, i vull dir, també existia, sobretot a les grans ciutats, potser, evidentment, no tant en els pobles més petits, no? Però jo crec que aquesta diferència continua existint, i és més fàcil que hi hagi algun problema d'aquest tipus a una ciutat com Olot, evidentment, o una ciutat com Barcelona, que no un poble més petit. Jo crec que això és una qüestió que té sentit des del punt de vista només de quantitat de gent que hi viu. No perdem de vista, però també que les festes majors de poble hi han hagut molts incidents al llarg. Molts, amb això tens... D'aquests últims, no d'aquests últims mesos. Jo crec que el que hi ha és... Fins i tot les preses, avui mateix ho explicàvem a les notícies, estan preocupats per la seguretat i han pres mesures. Jo tinc la sensació que el tema de la seguretat s'està convertint en una qüestió política i en una arma política i que s'està utilitzant. Problemes de seguretat en aquest sentit, de baralles, jo crec que han hagut sempre, més o menys, però n'ha hagut sempre. No és veritat que vinguem en una situació de pau i ara resulti que tothom estigui armat pel carrer i predisposat a barallar-se. Jo crec que en aquests moments hi ha una... diguérem, s'ha convertit a vegades els mitjans de comunicació en una mena del caso, recordeu que, que em sembla que encara existeix, aquella publicació que tot era aquest tipus de coses, i s'està convertint en una arma política, per tirar-se uns a la cara dels altres. I hi ha una certa preocupació que s'expressa amb que el regidor Agustí Arbós arbitri mesures per detectar això i, evidentment, dir que s'està actuant, no? Però jo crec que s'està generant un ambient on el tema de la seguretat és un tema que s'està utilitzant políticament i crec que això és perillós. Josep. Bueno, sí, políticament, però o sigui, al final hem d'anar per dades. Jo, per exemple, parlo amb l'edat que jo tinc. Jo, deixem a Barcelona, perquè és una altra història. Estic parlant de la Garrotxa. Durant els meus anys, o sigui, com dic, 71, mai jo havia tingut cap incidència al carrer, vale? Mai, de delinqüència cap a mi. Aquest any, direu, podria ser coincidència, n'he tingut dos. Vale? Aquest any, el que va d'any, no n'havia tingut cap. Quan surt aquesta conversa amb grups de gent, llavors diu, a mi va passar això, al meu cunyat li va passar allò, i el meu... Vull dir que això tampoc podem defugir-ho, de dir que això avui no hi és. Una altra cosa que importantíssima, ja sé que no hi podrem tornar i que és impossible, quan nosaltres, doncs, als anys 50-60, jo us diré que el poble on visió, totes les cases del poble estaven les portes obertes. O sigui, jo podia anar a casa en Joan, a casa en Francesc, allà on volia, a l'hora que volgués, jo obria la porta, buscava en Joan, no diria i sortia la Maria, no, penso que el trobaràs allà al darrere. Avui passa per allà al poble, no trobaràs ni una porta oberta, tancada, amb alarma i cuidado que no sé què. Vol dir que, clar, alguna cosa està passant, alguna cosa ha passat, jo avui seria incapaç de marxar de casa i deixar la porta oberta, us dic la veritat. Jo, el tema aquest que dius de política, això que has comentat, i que abans no... ja hi havia violència igual, amb això estic totalment en desacord amb tu, perquè, a més, et diré una cosa, això que dius de la política es veu justament, la meva opinió, al revés de com ho veus tu. Ara hi ha hagut una proposta de Junts
hi ha hagut una proposta per anar amb els multireincidents i tota aquesta història per haver d'evitar que una persona pugui robar 90 vegades i no el puguin detenir, i s'ha aprovat amb l'ajuda del PP, del PSOE, de tots aquests partits, de Junts, i en canvi, per exemple, Esquerra Republicana s'ha abstingut. I Sumar hi ha votat en contra. Per què? Perquè això sí que és fer política. Perquè sembla que un tio que ha robat 90 vegades, que no el puguis detenir, no, però s'ha d'anar al tanto perquè aquesta pobra gent, que efectivament, si anessis a mirar d'on neix tot això... Però jo crec que la política és justament al revés. A mi m'agrada molt l'última pàgina del Punt Diari Girona, que hi ha tres periodistes que m'encanten, que són en Vilaclara, la Sara Muñoz i en Simón, que fa uns acudits a sota molt divertits. I abans d'ahir, el Punt Diari d'abans d'ahir, hi havia un article de la Sara Muñoz, que ja ho deia, esclar, segons què dius, et tatxen d'aquesta extrema dreta... Sí, aquestes paraules de fascista i de fascista i tot això. I explicava una cosa que a mi em va deixar glaçat. L'article es titulava Per plorar. I que abans d'ahir, a Vic, no deia Vic, deia una ciutat molt del centre de Catalunya, molt catalanista, en una escola, amb nens de 15 anys, els havia ocorregut fer, la setmana passada, un simulacre de votació a qui votarien els nens si poguessin votar això que tenien 15 anys o 16. I va guanyar per una aclaparadora majoria a l'extrema dreta, amb nens de 15 o 16 anys que no tenen potser la capacitat d'aprendre altres coses, com això que diuen de la migració, que s'ha de... I el motiu que votaven l'extrema dreta era perquè ells a la classe, en el col·legi, tot aquest lío, no se sentien segurs, i quan sortien al carrer, clar, tu dius això, jo tinc les meves filles quan eren joves i sortien per Olot, que hi eren fa 20 anys o 25 anys que sortien sense cap problema i venien a peu a casa i sortien sense cap por. En aquest moment la gent de 20 anys té por de sortir, les nenes tenen por de sortir soles. Vol dir que alguna cosa ha canviat, eh? Jo crec que hi ha un ambient on també es promou que hi hagi aquesta por. I aquesta por és molt... Aquesta por és molt útil i molt rendible per determinats sectors polítics que la posen en manifest. Has posat l'exemple del que ha passat al Congrés de Madrid, crec que va ser ahir, amb aquesta proposició. Això rendeix. I això confronta en l'espai, diguem... I, evidentment, que hi ha una part d'inseguretat ciutadana, sí, però l'ha hagut abans, jo crec que en aquests moments, i és molt perillós, s'està utilitzant com a arma política per confrontar. I, evidentment, la gent, doncs, moltes vegades, i es veu amb els baròmetres de problemàtica, quan una cosa apareix sistemàticament, acaba situant-ho com una cosa que li preocupa. Evidentment que tothom ha tingut... Si anem a la casuística personal, jo us diré que a mi m'han atracat dos cops a la meva vida i va ser als anys 80. I tenia a veure amb el consum de drogues, per aquell moment, tenia a veure, la delinqüència tenia molt a veure amb el consum de drogues. Però, bueno... Era aquí o era Barcelona? No, Barcelona. No. Sí, sí, però és que, clar, també hem d'entendre una cosa. A llocs hi ha qüestions que tenen a veure amb qüestions socials, de desigualtats, de pobresa, de problemàtiques socials. O sigui, la delinqüència no surt per la maldat de les persones. Surt perquè hi ha bosses de marginalitat, perquè hi ha situacions econòmiques precàries, perquè hi ha desigualtats socials. Per tant, em sembla molt bé que una persona que roba 90 vegades tingui un càstig, puc estar d'acord, evidentment, però el que a la llarga ens donarà bon resultat són polítiques socials que vagin orientades cap a la igualtat. Si no fem això, evidentment, viurem en societats més insegures i viurem en societats més violentes. Que consti en pacte que discrepo totalment, el qual també m'alegra, perquè aquestes tertúlies, ja saps que a vegades diguem... Sí, tots estem d'acord. Que tots ens anem donant la raó. No, jo ho veig just al contrari de com ho dius tu. Jo també penso com en Pep. No deixem encara aquesta qüestió. Sap greu, però és així. Sap greu, perquè ja tens un fons, això que dius, que efectivament la gent roba per gana. Per necessitat i per pobresa i perquè hi ha problemes socials. No per gust, ningú vol acabar la presó. Però no, al final de tot el discurs... El delinqüent existeix. Discrepo. La delinqüència existeix. I Salada, escolta, tu pots delinquir i se t'ha de castigar. Però si ets reincident, se t'ha de castigar més.
perquè si no, analitzem, no pot ser. Si per una cosa és el càstig individual a una persona que ha comès un delicte, i una altra qüestió és, com a problema social ampli, que, i evidentment hi ha estudis a nivell mundial que ho plantegen, com més desigual és un país, com més pobresa hi ha, més delinqüència hi ha. Evidentment, si tu te'n vas a El Salvador, te'n vas a Colòmbia o te'n vas a certes ciutats de Llatinoamèrica, amb grans diferències socials i grans bosses de pobresa, evidentment, Barcelona et semblarà una bassa d'oli. Et semblarà un lloc meravellós per viure, no? Per tant, tinguem en compte que les qüestions socials i les desigualtats i la pobresa són importants. No, si el discurs aquest sempre... Ara, sempre que això algú anomeni bonisme, com passa avui en dia, i com a... Deixeu-me que posi sobre la taula un tema que precisament ja ha apuntat en Pep, que és que el Congrés ha tirat endavant la proposta de Junts per endurir les penes als lladres multireincidents. De fet, el tema ja ha sortit ara sobre la taula, però entrem-hi amb més profunditat perquè el text que ara es tramitarà planteja que els ajuntaments puguin ser acusació particular i es pugui dictar presó amb 3 sentències fermes. Aquesta proposta l'ha defensada la diputada de Junts, la gironina Marta Madrenas. De fet, el que Junts per Catalunya pretenem amb aquesta iniciativa legislativa és reduir la multireincidència. Volem que tothom sàpiga que delinquir aquí no surt gratis. Hem d'acabar amb la percepció generalitzada de que els delinqüents entren per una porta i surten per l'altra. És necessari que els delinqüents i el conjunt de la ciutadania també sàpiga que qui la fa... Un momentet, senyora Madrid. Marta Madrenas, sempre molt clara amb les seves exposicions, ja quan era alcaldessa de Girona, ja ho feia. Josep? Bueno, és que, a veure, a la vida tothom es pot equivocar, tots ens hem equivocat. Jo he fet coses que em vaig equivocar i vaig fer malament. El que passa que, home, si tu has fet una cosa malament, o una cosa que no es pot fer, una cosa que la llei et diu que això és un delicte, jo crec que s'ha de donar l'oportunitat, perquè jo penso que amb això, de dir, escolta, això no es pot fer. Sàpigues que si ho tornes a fer, doncs aquí tindràs el càrrec que sigui. I si no s'actua d'aquesta manera, esclar, què vol dir? Si tu et passa això, aviam, jo, per exemple, no sé, jo dic que tinc un treballador, ha fet una cosa mal feta, li expliques i dius, escolta, has de mirar que no torni a passar. I em vaig dir que es pot tornar a equivocar 2 o 3 vegades. Ara, si cada setmana se t'equivoca, tu, escolta, ja n'hi ha prou, no? Vull dir, alguna cosa no funciona. I aquí crec que és això, perquè què passa? Que si aquell senyor que ha robat un mòbil, doncs mira, noi, sàpigues que això no es pot fer i no ho tornis a fer. És que ho dic així, amb aquestes paraules n'hi hauria prou. Però quan ha robat 20 mòbils, home, jo crec que això ja no pot ser, no pot durar més, no podem seguir amb que aquell senyor vagi robant mòbils, no? I perquè què passa? També pensem que la ciutadania, perquè funciona així, no? Tant les coses per bé com per malament, el boca a boca és importantíssim. Aquells col·lectius que nosaltres no hi estem però que existeixen, diu, jo he robat 10 mòbils, he robat 20 mòbils i no m'ha passat res. Clar, llavors aquell que n'ha robat 5, bueno, doncs ja puc anar fent. En canvi, si aquell diu, no, cuidado, que el tercer mòbil jo que vaig robar, doncs ja vaig tenir aquesta pena. Per què? Perquè hi ha una llei que diu això, perquè és clar, el problema que tenim és la indefensió de dir, bueno, és que la llei diu això, és que diu, bueno, doncs potser s'han de canviar algunes lleis. I a mi em sembla que entre la gent que malauradament tenen problemes econòmics o el que sigui, la solució no ha de ser anar a robar mòbils, perquè ha de ser una altra, la inclusió social ha de ser una altra, ha d'anar per una altra banda. I crec que aquesta gent tampoc els interessa que hi hagi gent que es dediquin només a robar mòbils. I he posat el mòbil com un punt de vista, com un exemple. En fi, jo estic totalment d'acord amb aquesta llei. I tant. Hi ha normes, a més, que són escandaloses per la gent del carrer, que tampoc no dominem si això està bé o no està bé. Hi ha coses que són escandaloses. I jo, si fos policia, al final acabaria que m'estimaria més fer-me amic dels lladres, perquè, mira, en Mariano aquesta setmana ja l'he agafat 10 vegades i el tornen a deixar suelto. Hi ha coses que són hasta de sentit comú. No pot ser, s'ha de legislar això. Com les ocupacions dels pisos. Home, un propietari d'una casa no pot ser que li ocupin i que pugui estar pagant ell la llum i l'aigua, com totes aquestes coses que veiem. Clar, si tu mires pel costat,
d'aquesta manera que dius tu, esclar, pobra gent, no tenen pis, no ocupen un, tot es pot posar d'un costat a l'altre. Però jo trobo que això, vamos, és una cosa que la societat reclama que s'acabi amb tota aquesta història. Clar, llavors què passa? Doncs que és el que et deia abans, ho presenta, sembla que ho ha presentat Junts, ho ha presentat Junts, ho ha apujat de seguida el PSOE, totes les forces de, diguem, de Junts cap a la, tota la dreta i els socialistes ho han apujat perquè la societat ho reclama. Bueno, arriba al Congrés i què ha passat? Pues que Sumar, Podemos i Esquerra Republicana, que no se sap mai, sembla que tingui por que la tatxin d'aquests de dretes i sempre vol ser d'esquerra, pues no ho han votat. Alguns han votat en contra i Esquerra Republicana s'ha abstingut. Bueno, i quina motivació, doncs, per evitar que una persona que ha robat 80 vegades la mateixa persona i que la tenen fitxada i que tenen la foto, no li fotin un càstig? Bueno, no, això que dius tu, que aquest pobre tio passa gana i va robant. A l'aeroport es veu que ja els coneixen a tots. Quan arriben ja saben... Bueno, jo això ho trobo d'una manera... I llavors és quan la política, que dius tu que la política és el que fa que amb uns els interessi fer veure que tota aquesta gent... Fan... La política es veu amb aquestes coses. O sigui, una sèrie de gent que els hi sembla... Això és, no es tracta de ser de dretes o d'esquerres. Una persona que delinqueix contínuament, se li ha de fer alguna cosa per evitar que ho faci. Jo, aquest vial Sant Jordi, que s'ha d'anar a 30, el primer mes que no em vaig entrar que hi havia el radar, em va posar 8 multes, em sembla, perquè hi passo molt i anava 50, no pensis, però ja n'hi havia prou perquè em multessin. Escolta, a la que em va arribar la primera multa i la segona i la tercera, hosti, sí. Collons, a vegades hasta vaig quasi parat. Fins a 8. Fins a 8 ja està animat. O sigui, tu ets el culpable de que a vegades hi hagi retencions de trànsit. Home, i tant. A veure, s'ha creu discrepar, però no. No, estem aquí per opinar lliurement. Només faltaria. A mi aquestes declaracions, m'agrada tornar-les a escoltar, i ja les vaig escoltar, em fan vergonya aliena. Vergonya aliena. Que una persona política, una representant del país, digui aquestes coses, aquestes frases de qui la fa la paga, entren per una porta i surten per una altra, jo ho escoltava jo quan era petit, això s'ha dit sempre, no és nou, això ho ha tret de la seva infantesa, devem ser de la mateixa generació. És vergonyós. Aquesta manca de visió i aquesta dir-li a la gent el que vol escoltar, un polític no ho ha de fer. Estic d'acord en que hi hagi una part de punitivitat, de que realment, evidentment, la llei ha d'actuar contra les persones que delinqueixen. Però un estat, un país, també ha de donar marcs perquè això no passi. I no ho hem fet. Tenim una societat cada cop més desigual. Tenim una societat cada cop més basada en aquest consum i consum i consum. O sigui, hi ha moltes coses que han passat els últims 30 o 40 anys que han portat això. I aquests mateixos polítics, demà, el mateix dia, et voten en contra que es regulin preus de lloguer, et voten en contra de mesures de defensa dels interessos de la gent treballadora, i ho està fent aquest mateix partit que va promoure això. Si volem una societat pacífica, hem de generar societats més igualitàries, i on la injustícia social que tenim no hi sigui. No estem parlant de pobres persones que passen gana. Jo no entraria en aquest tipus d'argumentació, perquè hi ha gana, tenint en compte que hi ha massa aliments, no en passa ningú. Però sí que estem parlant d'unes situacions socials que porten a gent a que actuï d'aquesta manera, per molts motius, també educatius, en un moment determinat, també de valors. Però això, un estat, un representant polític, no pot sortir dient aquestes frases. Analitzem-les bé, sisplau. Ha de també fer pedagogia, ha d'intentar entendre que les coses no passen perquè la gent sigui dolenta. Vull dir, no li veig cap frase que digui hem de buscar solucions socials a això. No ho ha dit en cap moment. Em sembla vergonyós. Clar, no està realment, defensant una llei que volen posar per sancionar. Aquesta llei, a part de sancionar, hauria de donar també, o hauríem de donar elements perquè no passi això. I no ho estem fent com a societat, no ho estem fent. Estem pràcticament fora de temps, però m'agradaria plantejar una qüestió al voltant d'aquesta llei, que és que el text que ara es tramitarà planteja que els ajuntaments puguin fer d'acusació particular quan hi hagi tres sentències i es pugui dictar a presó amb tres sentències fermes. Què en penseu de que recaigui sobre els ajuntaments
el fet de que puguin presentar-se com a acusació particular, imagino que això ho deuen plantejar en aquells casos en què tenen un lladre que ja no saben de què fer-ne, diguem-ne, que durant moltes vegades ha protagonitzat diversos robatoris. I és el més ràpid, perquè si ho fa la policia, un altre problema que hi ha aquí lligat amb això és que no hi ha jutges, la justícia va molt lenta, presenten un delinqüent davant del jutge i, esclar, s'ha d'esperar 3 mesos. Un altre tema que s'hauria de solventar és aquest, però de moment una manera que se'ls ha ocorregut de fer la via és que l'Ajuntament tingui també la potestat d'un moment determinat amb un delinqüent que ja és amic seu, ja cada dia el tenen allà, doncs que puguin actuar d'alguna manera amb ell per evitar aquest de pensar problema. Que amb 3 sentències fermes vol dir que s'han de fer 3 judicis, per tant els judicis amb la lentitud de la justícia, això abans una persona no entri a la presó, un lladre multireincident pot passar molt de temps. Això no vol dir que, diguem-ne, l'enxampin avui i ja entri a la presó i s'acabi el problema. Una última ronda per valorar-ho, Josep. No, bueno, jo ho trobo totalment encertat perquè, a més, què passa que, no sé, ja parlo de Catalunya, però les situacions o la complexitat que pot haver-hi dintre de la ciutadania de Olot, per exemple, en un municipi de Tarragona, segurament que no té res a veure parlar de Salou o d'Olot, doncs que realment ells hi puguin dir a la seva, ho trobo perfecte, perquè a vegades és allò, això que he dit, puntual, no? Que hi ha 2 o 3 fets puntuals i et preocupa de certa manera, però que com aquests 2 o 3 són 2 o 300, home, la preocupació realment llavors és una altra. I doncs està molt bé que aquí doncs l'Ajuntament hi pogués... Raül? A veure, no tinc criteri sobre si l'Ajuntament ha de personar-se o no. Soc partidari de l'autonomia municipal, per tant, tot el que un ajuntament pugui fer em sembla bé. No sé aquest tema, però en qualsevol cas, com a país, no ens hauríem de voler semblar, com segurament Junts defensaria i la dreta defensaria, un país com els Estats Units, on les diferències socials són brutals, on la marginació és brutal i on la població reclusa és la més alta de tota la humanitat. No crec que aquest sigui el model. Jo crec que hauríem de buscar altres models socials diferents i que, ja et dic, segurament la senyora Madrenes doncs té al cap que es vol assemblar als Estats Units. Jo no em vull assemblar als Estats Units. Bueno, tu ara ho centres en aquest cas de la Madrenes i bueno, de Junts. Perquè l'hem escoltat. Bueno, perquè l'hem escoltat. Jo, més que el que diu Junts, el que diu el poble. El poble no veu bé que hi hagi aquesta multa ningú residència. Ningú veu bé que li robin. I mira, només faltaria. Per acabar, ara vull acabar, ara et donaré la raó amb una cosa, perquè no vull tampoc que sembli... Bueno, home, tampoc passa res. No, has dit una cosa que no ha sortit a la tertúlia, però que també tens raó, que, doncs mira, i en aquest cas també Junts, que ara Junts, també amb una votació d'ahir al Congrés, s'ha ajuntat amb Vox i amb el PP per anar contra aquesta llei dels lloguers, de poder evitar la trampa del lloguer temporal. Això, o sigui, que no es tracta de... Els partits a vegades en foten un al pal, coses que el poble no entenem, de reaccions que fan. És que el polític, si ho fa temps que no els entenem. Que no fa temps que no els entenem. Per tant, he discrepat amb tu, però veus, ara amb això et donaré la raó. Hi ha una paraula amb la qual podem acabar avui, que és coherència, que a vegades la trobem a faltar. Coherència i sentit comú. És la base. Josep André, Raül Valls, gràcies infinites per venir. Pep Planelles, moltíssimes gràcies. Gràcies també per seguir-nos. Ja sabeu que aquests dies estem celebrant amb la gent d'InfoRolot aquests 40 anys d'innovació i proximitat, 40 anys fent créixer les empreses de casa nostra des d'un punt de vista tecnològic. Enhorabona doncs a tota la gent d'InfoRolot per haver convertit aquest projecte en una història d'aquesta envergadura, en una empresa d'aquesta envergadura i amb un nivell tan elevat i amb tant futur per endavant. 682-900-600 és el nostre número de WhatsApp, al qual podeu enviar els vostres comentaris sobre tot el que hem comentat avui. Podeu enviar-nos també les vostres opinions en vídeo, si voleu, i en àudio, i les escoltarem aquí mateix. I ens podeu proposar temes, que també ens agradaria. I tornem demà a la mateixa hora. Gràcies per acompanyar-nos. Salut.